Benvolguda alcaldessa, benvolgut president de la Fundació i del Consell Comarcal, diputat de la Diputació, conseller Comín, conseller Mundó, diputada, alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, professionals d'aquest equipament, usuaris, familiars, amigues i amics, gent, en definitiva, que feu possible la realitat que avui tots podem celebrar amb molt d'orgull i amb molta felicitat. Moltíssimes gràcies. Felicitats als qui podreu gaudir del benefici d'un edifici pensat de dalt a baix, fet, jo diria, fins i tot amb amor a les persones que l'han de fer servir. Felicitats als professionals que treballareu en millors condicions per benefici de l'usuari. Felicitats també a les institucions que podeu exhibir un equipament exemplar des de tots els punts de vista, també als tècnics que l'heu dissenyat, que l'heu pensat. Felicitats també a les famílies i als usuaris, perquè avui crec que pugem un graó important en el que és la definició de quin model de societat volem. Fa molts pocs dies jo m'entrevistava amb un molt important financer mundial, en visita privada, i m'interrogava sobre el procés d'aquest país perquè té un interès especial en el que passa a Catalunya. I la primera pregunta que em fa és: vostès quin país volen fer? Jo, en la segona resposta que li vaig donar, la segona li vaig parlar de quin model educatiu volíem, però la primera li vaig dir de quin model de serveis socials volíem. I probablement esperava una resposta d'inversió. No, el primer que volem fer és un país on les persones siguin tractades amb dignitat i amb decència. I em va demanar, i a quin model es refereixen? Quin model volen construir? Doncs bé, el model que vam construir crec que tots el tenim al cap. Els millors exemples que pugui haver-hi a Europa, que és líder en tractament a les persones més necessitades, aquest és el model al qual ens volem adreçar. Per què vaig dir, en primer lloc, el model de benestar social que volem? Per el que deia abans també tots els que m'han precedit a l'ús de la paraula, el país són les persones. Sí, els equipaments, els carrers, els serveis públics, això ho fa absolutament imprescindible, però el que hi dona sentit són les persones. I el grau en què es tracten les persones en una societat determina la decència d'aquella societat, determina la dignitat d'aquell país. I si nosaltres volem construir un país digne i decent, el primer que hem de fer és que les persones tinguin un tracte digne i decent. Tot la resta és conseqüència d'això. No es pot explicar un país, per més pròsperes que siguin les seves infraestructures, per més rànquics que lideri la seva economia, si no hi ha decència i dignitat en el tractament de les persones. I d'entre elles, les més necessitades, les més desvalgudes, les que potser necessiten el suport de tota la societat. Bé, doncs avui això és un exemple que li havia pogut explicar del cap on ens volem adreçar com a país. I és un exemple que s'explica no només per l'esforç públic, que hi és, sinó sobretot per l'esforç també social i privat. Perquè és la manera de fer país, és la manera de fer aquesta malla, aquest teixit molt dens que pugui suportar maltensades que hem patit recentment, les que podem patir en el futur, i que no ens caigui el país a les mans, que no ens quedi, sinó al revés, que puguem recollir sempre la nostra gent i que li puguem donar el que avui em sembla que és aquest equipament. Aquest és un equipament d'esperança. Avui hi ha més esperança, amb una gent que de tots els col·lectius que pateixen o que són vulnerables, segurament el que té a veure amb els trastorns mentals és el que ho ha tingut i ho té més difícil. Per la invisibilitat que dèiem abans, però també per la manca de reconeixement, per la manca fins i tot d'autoestima i la manca de coneixement exterior. Doncs bé, aquest és un equipament, és una factoria d'esperances. És una factoria en què aquí hi haurà professionals que reconeixeran la persona, i aquesta persona, quan es miri al mirall, es reconeixerà a si mateixa, que és el graó bàsic perquè els altres et reconeguin. I des d'aquí sortiran també polítiques i accions que permetran que la societat o les empreses, que encara ara no estan del tot preparades per encabir les capacitats de les persones que d'aquí són, diguem-ne, ajudades, a canviar la mirada. És un canvi cultural, és un canvi molt important que s'està fent aquesta societat. Doncs això passarà aquí, i això ja ha vingut passant per la feina que heu vingut fent. Per tant, aquest és un equipament que no s'explica sense el precedent i els esforços previs, però això passarà molt més. I quan passi això, quan veiem els índexs d'inserció laboral de les persones amb trastorns mentals, quan veiem també la satisfacció de les famílies que tenen a casa seva casos o de la comunitat de persones, amigues, amics,
que el coneixen, quan veiem també quan en la mirada ens reconeguem mútuament, i no només no ens hàgim d'amagar, sinó que ho reivindiquem com un exemple de país en el qual val la pena viure en qualsevol de les circumstàncies. Com fem tot això, haurem pujat molts més graons en la construcció del país que volem. Quan ens demanin quin país volem, algun dia podrem mirar al carrer i serà fàcil d'explicar. Aquest és el país que volem, és un país que volem construir amb accions com aquesta d'avui. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats. Hauria d'haver acabat l'acte, però li he fet un gest al president i a les autoritats demanant-los just un momentet. Ells no ho saben, però heu parlat de les persones i sabem que hi ha moltes persones. Hi ha una usuària, una persona que es diu Sònia Salcedo, que li feia una il·lusió enormíssima poder-se adreçar al president. Ella ha escrit un missatge explicant la seva experiència perquè tots vosaltres sabéssiu què està fent Osonament, però sobretot li fa molta il·lusió poder-li explicar directament al president. Per tant, jo demanaria un aplaudiment que motivi a la Sònia, sisplau, Sònia. Hola, saps sent? Bé, doncs jo, si m'encallo és perquè estic una mica nerviosa, d'acord? Aviam, primer de tot, bona tarda, president, i bona tarda a tothom. I gràcies per haver vingut a la inauguració del nou edifici anomenat Osonament, que per mi significa el següent. Primerament, vol dir un apropament encara més intens de les persones que ja ens coneixíem i d'aquelles que per raons de la localització dels antics centres no havíem pogut parlar. En canvi, ara en aquests espais, amb aquesta fusta que ens transporta als boscos, aquests passadissos sense escales, molt important per mi, aquests finestrons, tot nou, ens du a un món ple d'habilitats socials que encara no hem encetat i que encara tenim l'oportunitat de posar-los en marxa. Perquè podríem dir que un entra al bany i l'altre en surt i diu «Què tal? Com et dius?» O, per exemple, un va per un passadís i es pot aturar perquè hi ha un embús i pot aprofitar aquest moment per dir el seu nom i fer un somriure. I com d'aquestes situacions segur que en viurem d'altres. Per altra banda, he fet un procés de diferents etapes. Primerament vaig fer una rehabilitació pels matins, els grups dels matins, ara ja ho he acabat això. Després es va fer una llar amb suport i un club social que encara està en procés. I de cadascun d'ells, per resumir, he après el següent. Quan vaig trobar-me a Vic amb la rehabilitació de matins, em va trasbalsar una mica al començament. Després el meu cap es va anar aclarint fins que finalment he pogut exterioritzar les meves emocions, perquè en la malaltia el meu pensament era farragós i espès, però l'art i sobretot les parelles artístiques em van ajudar a completar la meva persona. Aleshores va venir la llar en suport, que em va tornar a girar la truita, perquè hi havia noves rutines, registres que calia fer, i a més estava el company de pis. Per últim, i solapant-se amb la llar en suport, vaig introduir-me al club social i aquí em vaig enfrontar amb la malaltia, la meva i la dels altres, que en definitiva era la mateixa. En un viatge a Girona em vaig adonar que podia ajudar-los i podia estar al seu costat sense desmuntar-me. I ja, finalitzant, president, dir-li que és un honor per nosaltres que vostè estigui aquí, en aquesta mena de formiguer, on les formiguetes, jo diria que són... Jo havia pensat en unes formiguetes que són els professionals de la salut i els usuaris de la salut, però també afegeixo els familiars, perquè en l'ombra també fan molta feina, i amb les seves eines, cadascuna fan possible que això funcioni. Moltes gràcies i que tingueu una bona estada als Osonament. Ànima, Sònia!
no la sap ni la gerent. Aquesta ens la traiem de la màniga. Bé, ha sortit totes les autoritats representant tots els que han fet possible aquest projecte, però hi ha algú que ha liderat aquest projecte que, com bé sabeu, és la Mercè Generó, la gerent d'Osonament. Per tant, Mercè, demanaríem que posessis. Un usuari, el Joan Momany, i la Meli Martínez, una professional de la a partir d'ara visitar aquestes magnífiques instal·lacions. Gràcies a tots per venir. L'ha currado, nena. Felicitats, enhorabona, Que alt, clar, fantàstic i imaginatiu. Meravellós, és un artista. Enhorabona. Sí, campeona.